El Pla del Servei d'Ocupació de Catalunya, desenvolupat pel Consell Comarcal de Cerdanya, que permet donar sis mesos de feina a 12 persones de la comarca que havien acabat la prestació per desocupació, està sent força profitós per l'arxiu comarcal. Dues d'aquestes persones s'han destinat a aquest equipament i la direcció ha decidit aprofitar aquests sis mesos de feina per digitalitzar documentació. Per una banda, s'avançarà en la digitalització dels actes de plens dels diferents ajuntaments de la comarca, que es va iniciar fa prop d'un any. El resultat és doncs, la difusió d'una documentació que fins ara estava als ajuntaments i tot i de ser de consulta pública eh, estava, diguem-ne, poc accessible, a partir d'ara la gent des de casa podrà llegir doncs, el que va succeir al seu, al seu municipi, no? aquelles decisions claus que marquen doncs, la trajectòria de, dels últims anys del municipi. I això nosaltres constatem que a partir de difondre-ho a través de les nostres de la nostra pàgina web, doncs és consultat i per tant a la gent, a la gent li interessa. L'altra tasca que s'està donant a terme és la digitalització de la revista El Pirineo, que s'afegeix al llistat de publicacions antigues que ja es van digitalitzar fa uns mesos. Hem triat la capçalera El Pirineo, que va de 1929 fins als anys 30, i és una capçalera que fins ara no havia sigut digitalitzada i que doncs, comprèn una part molt important de, de la història del primer, primer part del segle XX i de la República a la Cerdanya. Aquesta revista, doncs, també es podrà consultar en línia a través de la pàgina web de l'Arxiu.